La sessió del ple ordinari del mes de novembre va viure un bon enrenou quan en el temps dedicat a precs i preguntes, el president de l'EMD de Bellaterra, Ramon Andreu, va anunciar que, degut a una qüestió de desconnexió física i social entre aquest barri i el nucli urbà de Cerdanyola, s'ha creat una comissió de veïns per recollir firmes i iniciar els tràmits administratius pertinents per demanar l'annexió a Sant Cugat. El municipi de Cerdanyola no té una cohesió social perquè Bellaterra està totalment desconnectat. I en aquest punt sí que podem afirmar que el municipi de Sant Cugat és el que té més connexió amb Bellaterra. Acceptant això i veient-ho d'una forma clara i natural, acceptant això que ens passa, els informo que ahir l'AMD de Bellaterra va fomentar i ha participat i es va crear una comissió de veïns que a l'empar de l'article 244 del 6 de novembre recollirà signatures per iniciar un tràmit administratiu per demanar l'annexió del que és el terme municipal de Bellaterra al municipi de Sant Cugat. L'alcalde de Cerdanyola va acusar el president de l'EMD de Bellaterra de ser el gran culpable d'haver bloquejat el nou conveni quan ja hi havia un acord a punt de tancar-se. I ho dic molt clarament, si no hi ha un acord de conveni ara mateix signat, perquè des del senyor Ramon Andreu no ha volgut. I no ha volgut i ho explicaré per què és així. Perquè nosaltres en el moment d'iniciar les negociacions totes dues parts van marcar doncs, una miqueta quines qüestions no volia estar disposats a tractar i quines no. I a partir d'aquí vam començar a treballar, vam arribar a un acord que donava doncs, moltes més competències i sobretot el finançament. I estàvem a punt de tancar l'acord i no s'ha tancat l'acord doncs, perquè en el darrer moment es va decidir posar sobre la taula un element que des del primer moment se sabia que no hi seria un element amb el que ens hi podríem posar d'acord i es va utilitzar precisament per bloquejar l'acord. El portaveu socialista va ser contundent i irònic al proposar al president de l'EMD que si era una qüestió de bones connexions era molt millor demanar l'annexió a Badia i va tornar a posar sobre la taula el debat de la dissolució de l'EMD. Usted está a 350 metros lineales de Badia. Anexiónese a Badia. Y si usted no se quiere anexionar a Badia, entonces hagamos el debate de verdad. Que es el debate que ninguno de los grupos de este plenario se haya atrevido a hacer y el PSC sí. Que es que lo que hay que acabar es con la MD. Ese es el debate de verdad. Porque ustedes tienen intereses económicos. Sí, sí, así, señor Andreu, así. Y nosotros, desde el primer día lo hemos dicho, y nadie se ha atrevido. ¿Por qué? Porque es verdad que hay intereses electorales detrás. Des d'Esquerra Republicana creuen que la proposta de Ramon Andreu és poc realista quan el que calen són propostes aplicables i anar cap a un conveni de màxims. Jo crec que hi ha una altra manera, que és molt més positiva i constructiva per les dues administracions, que seria relacionar-se d'una altra forma. I jo crec que hi ha possibilitats. I una possibilitat seria anar a un conveni de màxims, perquè jo sé que parleu molt i us agradaria molt tenir un conveni com Valldoreix, i estem disposats a anar a aquest conveni de màxims, per exemple. També estem disposats a modificar el límit territorial de Bellaterra, per incloure també el clot de Can Fatjó dels Aurons. Ciutadans va deixar clar que poden entendre el malestar dels veïns de Bellaterra, però no pensen recolzar el projecte. En todo caso, ya sabeu cuál es nuestro modelo, ya se lo hemos comentado varias veces, y desde el respeto decirle que no estamos de acuerdo con lo que propone, y en fin, desearle suerte, pero ya le digo que la posición sea un poco la de buscar un nuevo convenio, como la que ha dicho Josep Grau, de una manera también un poco graciosa, no buscar el encaje, pero en este caso sí que parece que sí, que se puede buscar un encaje, y ese sería nuestro modelo, mejorar el convenio, y creemos que se puede hacer, mejorar también los transportes, como apuntaba Esquerra en su moción, y en todo caso mejorar la relación entre el conjunto de Cerdanyola. Per al PDeCAT, la proposta de Ramon Andreu és simplement una jugada política i electoral per tornar a guanyar les eleccions al 2019. Jo he de reconèixer que és una jugada extraordinària, políticament i electoralment. Senyor Ramon Andreu, si això li surt bé, jo crec que vostè té la renovació com a president de l'AMD per 4 anys més tranquil·lament.
perquè probablement si vostè fa la consulta i tira endavant, hi ha una majoria àmplia, que jo crec que li serà, de gent que dirà, doncs mira, doncs si Cerdanyola no han pogut tindre un conveni, no han pogut tindre un acord, estem doncs tan lluny i estem doncs, fora, de, desconnectats, em Sant Cugat ni sentiré més bé. Estic segur que hi haurà una votació massiva i vostè repetirà, evidentment, com a president. Des del govern es demana tranquil·litat i parlar serenament de temes molt importants per a Bellaterra en la propera reunió conjunta que hi ha prevista per al proper dilluns 3 de desembre.